Passem la paraula ara a la Sílvia Noel i la Raquel Sorín de l'Assemblea de Treballadores de la Ciutat de la Justícia. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Bueno, davant de tot, demanar disculpes per si em tremola la veu així, perquè una cosa així no l'havia fet mai. Què responem quan algú ens pregunta, per exemple, de què és l'educació pública? Diem sens dubte cap mena de dubte. És nostra! De qui és la sanitat pública? També diem, és nostra! De qui és la llei de la el dret a la llei de la dependència? És nostra! De qui és el dret a la protecció social dels infants i dels avis? És nostra! De qui és el dret a un habitatge digne? És nostra! De qui és el dret a decidir com volem viure a Catalunya? És nostra! L'Assemblea de Treballadores i Treballadors de la Ciutat de la Justícia de Barcelona i totes les persones que treballem a l'administració de justícia i que lluitem per un sistema judicial més digne, voldríem que també diguéssiu, de qui és la justícia? És nostra! Però no, l'actual justícia no és nostra. L'actual justícia està malalta i desprotegida. No té mitjans humans ni materials suficients. No és independent dels poders polítics i, per tant, no és independent dels poders econòmics. La justícia fa passes enrere cada dia per culpa de les lleis arbitràries, retrògades i conservadores dels governs del Parlament de Catalunya i d'Espanya. Els legisladors dicten i aproven lleis en contra dels drets humans. A més, es permeten el luxe d'indultar torturadors, assassins i corruptes en contra de les sentències dictades per magistrats i magistrades. Ens obliguen a pagar taxes judicials abusives a una població indefensa i sense recursos. Una justícia segrestada per les classes polítiques i econòmiques, feta a la mesura dels interessos d'un 1% i que ens obliga el 99% dels ciutadans a la desobediència civil. Una justícia patriarcal que no respecta de manera suficient les dones, que no aconsegueix protegir-les de la violència masclista, que no evita que 48 dones hagin estat assassinades en només 8 mesos. Una justícia masclista que no permetrà les dones decidir sobre el seu propi cos. Per això... Oye, voy a ir directamente allí. Però potser no sabeu encara que anem a pitjor. Han acomiadat 1.200 jutges i jutgesses, jubilacions i baixes de treballadores de justícia que no es cobreixen. El registre civil el regalaran a notaris i registradors de la propietat, com el Rajoy o gran part de la seva família i de la família del Gallardón. Haurem de pagar per poder registrar el naixement d'un fill o la defunció d'un pare. Els actes de comunicació judicials es regalaran als procuradors. Quan t'hagin de notificar la data del teu desnonament, ja no vindrà un funcionari objectiu a casa teva. Vindrà el procurador del banc, o potser el sicari contractat per ell. Els jutges i jutgesses deixaran de dirigir les investigacions dels delictes, inclosos els delictes per corrupció. Aquesta investigació passarà a mans dels fiscals, els fiscals que estan obligats per llei a acatar les ordres dels seus superiors. Recordeu qui nomena el fiscal general de l'Estat, el govern. Mentre que el president de la Generalitat de Catalunya és qui més cobra, en diferència de tots els presidents autonòmics de l'Estat espanyol, les treballadores de justícia de Catalunya som les que menys cobrem de tot l'Estat, perquè ens roben dos governs alhora, el govern de la Generalitat i el govern d'Espanya. I n'hi ha més, molt més. Per això fa una setmana que la justícia catalana està de vaga indefinida.
una vaga silenciada pels mitjans de comunicació venuts al poder. Una vaga fruit de la injustícia. I no ens rendirem, perquè l'única lluita que es perd és la lluita que s'abandona. I per això la justícia sempre serà nostra, aquesta vegada de veritat. Gràcies. Gràcies. Ara ens parlem.